Coincidint amb el primer any de govern del nou mandat i amb la venda dels terrenys de la telefònica Futureco, la Granada Televisió ha entrevistat l'alcalde Diego Díez de los Ríos per conèixer tots els detalls d'aquesta històrica operació i també per conèixer la valoració d'aquests primers 12 mesos de govern. Sí, per començar hem de dir que justament ha començat al cap d'un any, just, perquè aquest mandat va començar el 13 de juny de l'any 2015, doncs el 13 de juny del 2016 podem dir doncs que hem pogut tancar tota l'operació de Telefònica i de Futureco, vol dir el que durant un any i mig, pràcticament dos, aquest Ajuntament ha estat treballant perquè això es pugui ser una realitat, doncs ahir, dia 13, doncs ho vam tancar-ho. Què significa aquest acord amb aquesta empresa, amb Futureco? Doncs significa, per una banda, la rehabilitació de tota la zona de Telefònica, que com tothom sap en aquest moment una zona deteriorada, una zona en el que fins i tot els vandàlics s'havien fet els amos durant anys, per reconvertir-la en un espai industrial, en un espai especial, diguem-ne, industrial, en el sentit que l'empresa que s'hi ficarà aquí és, tal com deia, l'empresa Futureco Biocent, deixa'm que us digui el nom exacte, sí, és Futureco Biociència. A què es dedica aquesta empresa? Es dedica a productes respectuosos pel medi ambient, per la protecció vegetal, en especial els biopesticides, a base de microorganismes, extractes natural, en plantes, biomolècules, purificades i d'extractes. En definitiva, la nutrició de cultius i productes per l'aplicació de les collites. Per tant, és una empresa que sobretot treballa amb molt de respecte pel medi ambient. Diguem-ne, d'alguna manera, són de les poques empreses que en aquest moment podem dir que tenim a la comarca amb aquest valor afegit. Què significa més? Significa que hem tingut que esperar a tenir acabat tot aquest tema d'aquesta zona per poder també engegar un procés que és l'aprovació inicial, que d'aquí pocs dies també en parlarem, del POUM, perquè Urbanisme va obligar l'Ajuntament de la Granada que fins que no quedés arreglat, diguem-ne, des del punt de vista urbanístic aquesta zona, doncs, i tenint en compte que això es tenia que afegir al POUM, el POUM tampoc no podia caminar. Per tant, ha estat tot això encallat fins que s'ha pogut solventar. Què significa més? Doncs significarà, d'entrada, uns ingressos importants per l'Ajuntament de la Granada. S'ha fet la venda, tal com havia previst, en aquest cas eren 850.000 euros. D'aquests 850.000 euros ha hagut un descompte d'uns 48.000 euros pel raonament que en aquest espai de temps ha hagut uns costos afegits, com és el cas de la rotonda, una rotonda que Carreteres ens va obligar tots plegats a fer-ho en aquest projecte, si no, no podia tirar endavant, i per tant els ingressos són de 801.000 euros. Evidentment, a part les llicències d'obres, que encara no s'han tramitat i no sabem el que és. A partir d'aquí, doncs, nosaltres estem molt contents, perquè és una feina que efectivament la va començar l'anterior equip de govern, i per tant, res a dir, penso que és un moment per alegrar-nos tots, no per entrar en cap mena de crítica, i per tant és un moment per dir que les coses han anat bé, que aniran bé pel municipi, i que a partir d'aquest moment se'ns obre tot un ventall de possibilitats i d'inversions que, donat a com està en aquest moment la Generalitat de Catalunya, i com tothom sap, no hi ha previst que hi hagi cap pla d'obres, i que per tant totes les inversions que hi ha previstes per aquesta legislatura, que encara falten 3 anys, bàsicament serà la Diputació amb l'únic, diguem-ne, administració que hi podrem comptar, doncs aquests 800.000 euros per la Granada suposen una important injecció d'oxigen. La pregunta que molta gent es fa és, a partir d'aquest moment, és en què s'invertiran aquests diners. La proposta amb la que estem treballant i que ja hem fet, diguem-ne, hem intentat compartir-la amb la resta
de grups polítics que estan en aquest ajuntament és destinar una part a poder fer un centre de dia, en el que ja hem fet gestions per la compra del local. El local és exactament aquest que hi ha a la zona d'Incasol, sota dels pisos d'un dels blocs, amb una cantonada, el que és el carrer de la Plana, perquè ens entenguem, davant mateix de la pastisseria que hi ha en aquella zona, amb la intenció de que puguem encabir-hi entre 20 i 25 persones, i estem, per altra banda, també negociant en el Departament de Benestar per poder aconseguir que aquestes places puguin ser concertades, perquè si no fossin concertades serien un problema després per la gestió. O sigui, primer pas, centre de dia, és per nosaltres una prioritat, diguem-ne, absoluta. En el poble de la Granada hi ha més de 300 persones que són majors de 65 anys, n'hi ha bastantes per sobre dels 80 i n'hi ha moltes en aquest moment amb graus de dependència que necessiten aquest centre de dia, que a més no solament volem dedicar-lo al centre de dia en exclusiva, sinó que volem un format de centre en el que s'hi pugui haver serveis de bugaderia i serveis de menjador, i altres que estarem, diguem, expectants una mica les propostes que es puguin anar sortint. Què farem més? Doncs estem treballant en un projecte d'un pavelló, tal com vam dir també en les eleccions i s'ha anat dient al llarg d'aquests mesos, un pavelló esportiu que la nostra idea és que es pugui fer a sobre del camp de futbol. Allà tenim, diguem-ne, totes les mesures per poder-ho fer, vull dir, i cap perfectament, i a més considerem que és un lloc idoni perquè ens permetrà també tenir molta zona d'aparcament i a més allà l'impacte serà molt reduït envers altres projectes que s'havien posat sobre la taula. És veritat, i també ho diem, que aquest projecte segurament serà molt difícil de que el puguem veure acabat en aquesta legislatura, i hem de ser honestos, i probablement aquí arribarem al 50 o al 60% del cost total del que serà aquest pavelló. Però sí que la gent de l'Anada pot tenir la certesa de que nosaltres treballarem perquè això sigui una realitat. A partir d'aquí, justament el dia 6 de juliol hi ha una reunió en el Consell Comarcal en el que venen la Diputació de Barcelona per explicar-nos quines són els diners que podrem comptar en aquest pla d'inversions que abans jo esmentava. Les propostes amb les que estem treballant són, per una banda, deixeu-me un incís, que aquest ja està aprovat, que és que tenim ja està tirat en marxa i a punt de concertació, és el carrer de Dalt, ja fa dies que estem treballant i per tant està aprovat el projecte, estem ara en període, diguem-ne, d'exposició pública i probablement en poques setmanes sabrem quina és l'empresa que executarà aquesta feina i probablement cap a vols del setembre podrem començar-ho. Amb això què farem? Acabarem completant el que diem el perímetre de lo que és el casc antic. I l'altre tema és el que abans jo esmentava, que eren les inversions a través dels diners que ens donarà Diputació. Les propostes amb les que estem treballant són tres. Una és una intervenció en el carrer de l'estació, que aniria des de la plaça de la Font fins a la cooperativa. No sabem si això podrà fer-se tot en una fase o en dues fases, perquè, com podeu entendre, hi ha molts metres i el pressupost segurament serà ampli. I l'altre és el carrer que Doctor Cuscó, que el tenim aquí al costat de l'Ajuntament, que la intenció és poder guanyar una vorera de 2 metres, suficientment ampla com perquè la gent pugui caminar amb tota certesa, o sigui, amb tota seguretat, fins a l'escola. També tenim previst en aquesta intervenció guanyar una plaça que és aquesta que tenim al costat de l'Ajuntament, que es convertiria lògicament en aquesta plaça, diguem-ne, de la vila, no? Al costat de l'Ajuntament, un espai en el que de moment aquí no s'hi ha estat fent res i per tant serà un espai públic que el guanyarem per tots plegats. Tant un projecte, millor dit, tots els projectes dels que estic parlant pretenen que la il·luminació sigui a LED, per tant hi haurà una reducció de costos molt important amb energia i per tant podem dir que si això ens funciona
pues en aquests 3 anys hi haurà un, diguem-ne, una important inversió a la Granada i que segurament doncs, tots plegats puguem estar contents. Està clar que hi haurà molts mesos d'obres i això hem de ser tots plenament conscients que comporta molèsties, però pensem que és necessari i és hora de que ho fem. Aquests carrers són carrers que fa alguns 40 anys que no s'hi ha intervingut. Hem d'aprofitar les obres públiques també per anar fent canvis a la xarxa d'aigua, que tothom sap que la xarxa d'aigua tenim molts problemes, tenim moltes fruites, vull dir, tenim una xarxa d'aigua amb pocs rendiments i hem d'intentar, una, perquè no volem llençar l'aigua i dos, perquè intentarem millorar els costos de l'aigua, que acabarà repercutint definitivament també en el preu que paguem per l'aigua. En quins projectes més estem treballant? Pues estem treballant el projecte de la carretera de Santa Fe, que aquesta ja s'està executant en aquest moment el projecte. És un projecte que l'executarà la Diputació de Barcelona, ja hi hem arribat a un acord. El que es pretén és que des d'on s'acaba la vorera que puja de Santa Fe fins aproximadament a Calfont, doncs hi hagi una vorera segura, una vorera d'uns 2 metres, segurament amb il·luminació, amb protecció, perquè la gent pugui caminar tranquil·lament per aquest espai, per aquesta carretera, sense que posi en perill, diguem-ne, la seva vida o amb risc d'accidents. No? Estem treballant amb un pla de camins. Un ja el tenim acceptat, que l'executarà, millor dit, un s'està executant, que és el de la Carrerada, que en aquest moment ja s'està fent i que probablement cap als vols de la primera setmana de juliol ja estarà acabada i per tant la Carrerada és un espai que, diguem-ne, una via molt important per molta gent en el que s'hi podrà circular en bones condicions. I tenim 2 projectes més. Un és el que va cap a Font-rubí, també que és la continuació de la Carrerada, en el que aquí compartirem amb Font-rubí la millora i l'arranjament. I ara ens ha sortit una proposta també per part de Diputació, uns ajuts i un pla de camins en el que posarem, intentarem de que el camí del Pou Major fins a la carretera de Sant Sadurní poder-lo asfaltar tot i d'alguna manera així completar aquest anell. No? Què queda? Queden moltes coses, evidentment. Ens queda, ja hem fet alguna gestió, hem fet gestions per l'escola, vam anar a veure un dels directors generals que se'n cuiden dels centres escolars, ja ens va dir que la realitat de la Generalitat és la que tothom sabem, no hi ha disposició econòmica ara per ara, ens va garantir que l'obra era prioritària, però també ens va dir que no era urgent. I bueno, en aquesta realitat hem de treballar, i amb això no vol dir que l'Ajuntament de la Granada i tots els grups polítics, perquè aquí sí que hi ha un consens, diguem-ne, unànim, hem continuat reclamant perquè aquesta escola doncs, pugui ser, tant de bo, en aquesta legislatura també pugui ser una realitat. M'agradaria també dir que, i aprofitant una mica el de la televisió, que en aquests mesos, en aquest any de legislatura que portem, la gent de la Granada haurà observat que hem canviat una mica els formats, tant a la revista com a la xarxa social. Estem presents a través diguem-ne, d'un professional que és qui ho fa. Estem, diguem-ne, pràcticament a totes les xarxes socials amb l'ànim de que la informació, no solament la que es registra des del propi Ajuntament, sinó de les entitats, de les novetats, de les notícies que van sorgint en el nostre municipi i al voltant i les coses interessants que van sorgint estiguin cada dia, diguem-ne, plasmades en aquestes xarxes socials. La televisió de la Granada, nosaltres sempre havíem dit que hauria d'estar al servei de tothom i continuem mantenint aquesta proposta. Hi ha aprovat un reglament, ja fa dies, ja fa mesos, en el qual els partits polítics que formen part de l'Ajuntament tenen dret lògicament a utilitzar-lo i a poder expressar lliurement quines són les seves idees, les seves crítiques o el que convingui. No? Però vull dir, el que sí que és veritat és que la televisió volem que sigui un element plural, un element en el que tothom pugui dir la seva i que no sigui en exclusiva, diguem-ne, no estigui en mans ni de l'alcaldia ni en mans de l'equip de govern.
crec que val la pena que entre tots plegats intentem que aquest tipus de medi sigui el màxim plural possible, a fi de bé de que diguem-ne hi hagi llibertat d'expressió, hi hagi llibertat d'opinió, i que hem de fer tots plegats un esforç perquè això passi. Per la meva banda, per acabar, que estic molt content de poder comptar amb l'equip de govern que m'envolta. Insisteixo que aquest és un equip de govern col·legiat, en el que cada un de les persones que el formen tenen un espai de treball, en el que estan treballant amb absoluta autonomia. Entre tots plegats fem l'equip, i que entre tots plegats fem que aquest Ajuntament pugui caminar dia a dia. I molt agraït a tothom, esperar que d'aquí dues o tres setmanes estiguem en festa major, una festa major absolutament, diguem-ne, diferent, en molts sentits, en el qual l'Ajuntament i les regidories que se'n cuiden d'organitzar-les hi han posat molts esforços, també econòmics, i amb la intenció que aquesta festa major recuperem d'alguna manera una forma de fer. I el que sí demano des d'aquí és que entre tots plegats la fem, a l'igual que com serà una festa major en castells, en el que els castells sense la participació de la pinya seria impossible executar-lo, dic el mateix per la festa major. No serà possible tenir una bona festa major sense la participació, diguem-ne, de totes les persones que fem aquest poble, que formem aquest poble. Moltes gràcies.